Vale, no sou res, una puta merda et feu. Plat típic. Què opineu? Per mi se fa. Ja no tenéis, chicos. Perfecto. Anem allí. Anem allí i s'ho posem tot, Adri. Espera. Ah. Bon dia desfainats, ja estem així, Adri i jo, que van a ser el meu acompanyant de viatge. Estem així a l'aeroport i pues, anem a veure si mengem alguna cosa perquè la veritat és que n'hi ha prou fam. Bueno, desfainats, esperem que vos hagi agradat molt el vídeo que vam pujar la setmana passada de preguntes i respostes. Aquest vlog sols me'n vaig jo, ja que els meus companys no es poden estar així. I no res, ens acompanyareu a mi i el meu amic Adri, que no apareix, en el viatge a Mallorca i espero que mos agrade molt. Bueno, desfainats, estem en una biblioteca nocturna que ens ha recomanat Aina, la local, que es diu Coco i bueno. Hola desfainats, estem així en el segon dia de Mallorca i bueno, Aina ens ha recomanat uns puestos per anar a banyar-se en una cala que està al costat d'Artà, que és en la zona en la que estem i pues no res, us deixo unes imatges d'ara d'on anem a anar i espero que vos agrade molt. Con entrenamiento puedes ser un X-Men. Bueno, bona vesprada, desfainats. Estem així ja en el segon dia, però per a vesprar. He descansat un poc perquè la veritat és que estem rebentats. Ja anem a la colònia de Sant Pere, no? Anem a la colònia de Sant Pere a veure l'atardecer, bueno, el sunset o com vulgueu dir-ho. I pues bueno, ara vos deixem una estona perquè ja haurem arribat, però ara pues, estem anant i la màgia del cine farà que en este 2 segon clic ja estem allí. És que Aina, a veure, jo tinc una pregunta. Tu mos has dut a banyar-se o volies que surfejàrem? Perquè, vamos, estes oles... Jo el que volia era que no sé, que no sortiguéssiu vius. I així no haver d'aguantar molt, saps? Bueno, anem sobrevivint, perquè gràcies a Déu tenim un poc de cap. Vale, se'n dona compte d'una cosa i la posta de sol hasta d'ací una hora no és. Entonces, pues bueno, anem a estar perdent una hora, anem a anar a fer-se algo mentre baixa el nostre sol. I, pues bueno, ara vos deixo a veure què anem a fer. Looked at you and said, oh, oh, oh.
Bueno, ja estem assentats, no, Adri? Així estem assentats. La puesta sobre estació darrere. Exactament. I pues bueno, ara vos deixarem unes imatges més i ja està. Bueno, acabem el dia 2 en aquestes vistes tan boniques, la veritat que s'ho hem passat molt bé avui. I bueno, si vaig fent més coses, pues vos aniré contant. Pelea de cangrejo salvaje, una especie rarísima de ver. Bon dia, desfaenats. Avui serem a Palma. Bueno, m'acabo d'alçar perquè veus aquestes pintes. Serem a Palma i farem una ruteta per tota la isla. I pues no res, anem a despertar a estos 5 guangos que estan... Ja veuré què diuen. Bon dia, guarros. Sols vos dic que ja m'han donat cita per vacunar-me. Que puta locura. I bueno, a part que estem almorzant. Així, los chavales. Pues bueno, això, que estic molt emocionada perquè per fi van a vacunar-me, que ja tocava. Bueno, avui m'on anam a Palma, aunque ja ho he dit antes, i estem intentant xerrar mallorquí. Xerrar és xerrar, no? Sí. Xerrar mallorquí. I pues estan a punt de atropellar-nos. Bueno, ja que estem així en una Natal de Mallorca, Aina, tens que dir la frase més mítica del mallorquí, que quina és? Ses pilotes, tens que dir ses pilotes. No, això no diré això. Va, Aina. Que no diré això. Dir, vam, ses pilotes, que són de bones. Hòstia, pilotes! Oh, que són de bones! M'encanten! Molt desfeinats, això de darrere és la catedral de Palma, que la veritat que l'any passat vam estar i el desgraciat de Adri no volia anar a veure-la i avui l'he convençut perquè vinguera a veure-la, perquè és que veure és una llàstima, això és una obra de l'enginyeria. En fi. Bueno, desfeinats, estem en un puesto en Palma, molt típic, no, Marina? Anem a dinar un plat típic de Palma. Plat típic. Què opineu? Va de bo com el veu? Va de bo. Va de bo, en pilota valenciana. Això no hi ha arribat encara. Bueno, estem així en Marina i anem a dir paraules en mallorquí i en valencià. Com era la primera? Ah, tesó. Cubata. Com que cubata? Cubata seria Got, got. Tomaca. Tomàtiga. Diso ahí a càmera. Tomàtiga. Ses pilotes. Ai, això no. Què més era? Vaig a fotre una hòstia. Pastanaga. Ah, pastanaga, que és Carlota o Safanoni. Carlota. Carlota. També foderia. Piscina, playa. Cap de fava. Subnormal. Cristóbal Colón. Bueno, jo crec que aquesta secció ja ja està. Sí, ja està. Vale, ara estem anant a la cala d'ella, no? D'allà o d'açà, o d'aquí. No sabem encara. Bueno, i com vegeu, estem baixant com un port de muntanya, que el mar està ahí baix, que quasi es matem... Bueno, no, això no, mamà, no s'estem matant, estem conduint bé. Però que la carretera, pues, no és anar a no sé, al coll, saps, en autovia. Però bueno, això, jo no vos miré perquè ja estic prou concentrat en la carretera. Ara vos ensenyo allí baix com està la cosa. Des d'ahir vota la gent. Pues hem anat Adri, saluda. Mira, a veure si pot... Como dice, Ale.
Pues bueno, hem anat Adri i jo, Adri? Hem anat allí, han pujat i han dit però no hem pujat, anem a baixar. Això i un xiquet se mos ha burlat per no tirar-se. Però així, En fin, seguim comptant. Bueno, desfaenats, fins ací aplega el final de la primera part del viatge de Mallorca. La setmana que ve continuarem el viatge, però vosaltres sols veureu hasta ací. I bueno, dedicar-li 5 segons a Aina, no? Que gràcies a ella mos ha convidat. I dir-te que moltíssimes gràcies i que, bueno, i per a tots els vosaltres seguidors, la setmana que ve ens veiem en la continuació del vídeo de Mallorca i pues que ja anem veient-nos. Enxufa-li! Y que hubiera